questa non l'avete detto. Cazzo, io non la foto. Oye, tranquilo. Sale de la muscular que va delante del de la hembra. Suerte que no está levando. Venga, va. Cap a là. Vinga, ja hi som. Al lío. Ei, bon dia. No passem.
Porta el cafè. No, està tothom parat. Paro. Stop. Hòstia, això no ho sabíem. Ah! Hi ha un escaló. Zona de Cabrerers, allà davant. Aquest és el pic. Passeu. Espantat, tio. Cap aquest. Home, aprofiteu. Mira el trio la. I te'ls allà davant. Vámonos. Mariques, que sou uns mariques!
Vinga. Som-hi! A rebentar-ho! Joder. Espera't, que va. Passo a l'esquerra, Vale, vinga. Ops! Vale. Bueno, jo baixo xinutxano, Ben fet. M'agrada. Ah! Collons! No sé com no us mateu. Déu-n'hi-do. Bon dia. Bon dia. Vinga. Alça, Manela. Vinga, epa! Vamos! Què ha passat aquí? Vinga, va! No! Ara ve pujada, fanya't! Vinga, va, som-hi! Ja el tenim, això. Ja està? Ja s'ha acabat el segment Strava? S'ha acabat ja el segment de l'Strava o encara continua? Ah, no, hòstia. La descarga. Jordi, tu vés llegint el terreny, Que vagis llegint el terreny. Vale? Hòstia! Anem a fer una mica de trial. Jordi, va, passa que quedaràs gravat per la posteritat. Ara, això sí, intenta de caure una mica, així. Fem un vídeo guapo. Més? Quant desnivell portem, comarca? Mana'm? Quin desnivell portem ja? Hòstia, no ho sé perquè jo el Garmin l'he posat en marxa tard. Però bueno, no sé, els quilòmetres que queden per arribar a l'avituallament... En el curt, també n'hi ha una, no? Sí, Però l'he fet. però ara queda el tall, que està posat a les 11. I no sé quants quilòmetres queden. Ara en portem 17. 17, però així queden 2 quilòmetres.
Pel tall queden 2 quilòmetres. Va. Anem a veure què tal. Hòstia, el puto freno, macho. Hudson, mira, me alegro. Su puta madre. Aquí passo, Jordi. Passo d'arriscar-me. A més, està molt lliscós. Sí. Hòstia puta, macho. Ja la marinera. Està baixant a peu. Hòstia puta, tio. Guaita. No sé quin nivell de dificultat ha de tenir aquesta baixada, aquest tram d'estrada, però tela, Això, els que fan DH, aquí sí que disfruten. Bueno, pues que ja tenien que posar curses per... i curses per gent no. M'apunto, no m'apunto cap més. Monegros i la garba. A pedalar sobre pla i a prendre pel sac, tu. A veure... Sí. Sí, una merda. I una merda, tio. Guaita. No. Segur que... El Dani segur que ha baixat. Vamos, aquest és el seu terreny. Per aquí disfruta com un enano. Què, provem una mica o...? A veure, anem a provar una miqueta. Que no se diga. A veure fins on aguantem. Jordi, de moment bé.
De moment bé. Manda cojones, tío. Hòstia! Uala, tio. Què? Per què, per què? Per què, per què? Banyar, faltes tu. Se sent cridòria per aquí baix. Deu haver-hi... A l'últim avituallament, potser? Hòstia puta, macho. A veure... Si estic... estic per quedar-me'n aquí i filmar els que baixen amb la moto de trial, tio. Has de flipar. No, jo per aquí no. No, això, aquest terreny no el recordo jo. No. Que va. El 2016 no vam fer això. És que tu... Ui. A veure, nois, que hòstia, que tenim una edat, collons. Fotre'ns aquestes baixades. On s'ha vist? On s'ha vist? Vinga, va, tornem a provar. Em sembla que anirem a parar a l'avituallament aquell que ens hem parat abans. La xivarri aquesta que se sent, crec, no vull enganyar-te, però diria que... Mira, què posa aquí? Però que et digui una cosa. Ojo. La Tramunt. Respecteu propietat privada. Jo què sé, portem aquí, vamos.
Aquí s'ha acabat el segment Strava. Ui. T'has de deixar caure. Que t'has de deixar anar amb la bici. Quines vistes veu? Les vistes. Vinga, va. Ah, mira. Hòstia, com llisca el pneumàtic. Va parir.
Vaya tela, eh? Vaya amb la baixadeta també, joder. Joder. Aquí per trencar-se la crisma, macho. Vaya tela. Entre que la pedra està lliscosa i tot plegat, de la manera, macho. Ja. Venga. Y seguimos para bingo. Hostia puta, tío. A veure si ve el Jordi. Sin comentarios. Sin comentarios. Ja n'he baixat, tio. Vaya cursa, tio. Tota la cursa caminant amb la bici. Sí, perquè, macho, per aquí té... Hòstia puta, guaita. Guaita tu, els barrancs. Això són barrancs, tio. Barrancs puros i duros. Su puta. A més, baixant amb la moto parada. A part de que, hòstia, aquí et fots un lletot, tio, i et trenques la crisma. Va, parir. No, jo algun tram vale, però tanto tampoco, tu. Tanto tampoco, és que, joder. Hem d'arribar a casa sants i estalvis. Aviam. Joder, macho. Trobarem algun trosset. Bueno, per... Aviam. Que puguem. Aviam. Va, anem a provar. Ai. Buah! Pròxim dia he de fer una sortida fins a Sant Llorenç o per la Canal. Sí.
Menys mal que l'Emili no ha fet la llarga. Que menys mal que l'Emili... Oita, tio. Però és que s'han begut a l'enteniment, macho. Ei, voleu passar o què? Ah, no, perquè, escolta, ens espereu a que anar a l'avituallament allà davant i ja està. Us espereu allà a l'avituallament que hi ha aquí a davant? Hòstia puta, macho, si és que... Què tal? Hem de donar la volta, no?, per fer-ho bé? A veure... Sí, no, clar. Ahí, campeón. Foto, me quedas sense bateria ja. El que t'has quedat sense bateria? A on? El mòbil ara, per fer-te la foto. Bueno, aquí que han baixat també. No, cuando hemos llegado al pueblo este de San Fruitós, ahí hemos pillado carretera. Ahí hemos pillado carretera. El que passa que anava esperant. Mira, tu vas a dinar ara? Entrepà fred, algú farem. No, és calent, és calent. Ah, és calent, vale. Perfecte.